Bé, a la tercera divisió, el Formentera guanya l'Alcúdia per 0-1 amb el partit a punt d'acabar. A confirmar-se el resultat, els de García San Juan seran segons, una jornada més, empatats a 62 punts amb el Poblència. El conjunt mallorquí manté el lideratge després de la victòria ahir per 2-0 contra el Campos. Dos gols d'Aitor Pons mantenen, com deia, l'equip d'Òscar Troia al capdavant de la classificació. Tot dos a la segona part. El primer al minut 71 de partit, aquest toc subtil i col·locat. I el segon al minut 83. I a l'altre costat, els dos gols, com deia, a la recta final del partit. Pel que fa a la resta de partits jugats en dissabte, empat a 1 entre el Binissalem i el Ciutat d'Eivissa. Els dos gols es feren a la primera part. Adrián Ramos va avançar els eivissencs al minut 7 de partit. 13 minuts va durar el 0-1 al marcador. Del Castillo va empatar al minut 20, 1-1. Els dos equips ocupen la zona mitjana de la taula. Victòria 0-1 del Santa Catalina contra el Mercadal. Servei de corna. La pilota cau als peus de Simon. Robert intenta tapar el xut i envia la pilota al fons de la xarxa. 5 minuts abans, l'àrbitre havia anul·lat aquest gol per falta prèvia dins l'àrea. I empat a 0 entre el Rotlà Molinà i el Penya Ciutadella, que és coer de la categoria. I victòria per 0-2 del Ferrerelense al Camp de les Poldes, penúltim classificat.